La balanguera fila, fila, la balanguera filarà. Buida que buida la filosa, na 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 na. Què passa? No me'n sé més. Si vosaltres en sabeu més, cantau-la. Idò, som la Jaia Corema i només volia fer aquest vídeo per desitjar a tota la gent de les Illes Balears moltes felicitats per al seu dia. El dia de les Illes Balears. De Mallorca, Menorca, Eivissa, Formentera, Cabreres, igual d'allà on sigueu. Moltes felicitats. Però després a fer bonda, Després s'ha acabat. Només podeu fer festa avui, Després... Silenci. I que no m'enteri que mengeu carn, Perquè ja ho sabeu. S'ha de menjar bacallà. Cuidao, me'n vaig. Na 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 na.